Bon vespre, com va? Bon vespre. No gaire bé. Després demà em vaccinaré. I na Maria on és? Dispenseu. De festa amb uns amics, aprofitant que ara es pot. Com el meu. Que aprofitin, ben fet. Sí, Bon vespre a totes dues. Ei, Francesc. Igualment. I en Gabriel? Ja vindrà. Ja era hora de començar a sopar i en Josep i n'Antoni encara no havien arribat. Per tant, na Carmina els va trucar, però no agafaven el mòbil. Tot era molt estrany i no sabien què passava. En Gabriel va obrir el llibrament i de dintre hi va trobar un llibre titulat En senyor tenebrós. El va obrir per curiositat i va veure que faltava la darrera pàgina. Però ja era tard i va partir corrents cap a les Sarments, que arribava tard. Qui era? Aquest lliurament. Hi ha res a dintre? Un llibre. A mi també m'han enviat la mateixa capsa. Troba la pàgina restant On? a les Sarments. Atentament, el teu amic invisible. Ho cercam? Sí,